Avui us parlaré sobre la prehistòria. Aquest llibre el vaig comprar en un dels meus viatges a Cantàbria, a les coves d'Altamira. Us recomano aquest lloc, és molt maco. Comencem. Antepassats llunyans. Els homes prehistòrics són els pares dels nostres pares, dels nostres pares, dels nostres pares. Han passat tants milers d'anys. Són els nostres antepassats més llunyans, els més coneguts com els homes de Cro-Magnon. Vinguts de l'Àfrica, els homes prehistòrics es van establir per tot el planeta. Totes les persones actuals són els seus descendents. Els Cro-Magnon. Els homes de Cro-Magnon eren homes, dones i nens com nosaltres, però eren poc nombrosos i vivien al mig de la natura. Van haver-hi d'altres homes que van viure en temps dels Cro-Magnon, els homes neandertal. Eren més grans i tenien un aspecte curiós. Van desaparèixer misteriosament. Els homes de Neandertal eren molt bons caçadors. Els Cro-Magnon fabricaven tot tipus d'eines, també eren artistes. El poblat. Els homes prehistòrics vivien en petits grups de diverses desenes de persones. Es deien el clan. Acampaven al costat dels rius en l'estiu o a l'entrada de les cavernes a l'hivern. Cada família del clan vivia en una tenda gran, fabricada amb pells d'animals. El clan es traslladava amb els canvis d'estacions, seguint les migracions dels animals. Els homes prehistòrics eren caçadors nòmades. Els animals de la prehistòria. A la natura hi havia bèsties ferotges, els terribles lleons a les cavernes, els llops, les hienes, així com ossos enormes, molt més grans que els d'ara. A l'època dels Cro-Magnons, el clima es va tornar glacial. Els animals de llavors estaven adaptats al fred: mamuts, bisons, cavalls, renos. La caça i la pesca. Per alimentar les seves famílies, els homes de Cro-Magnon caçaven rens. De vegades, inclús atrapaven algun vell mamut cansat, però no era gens fàcil. Caçaven sobretot animals petits, com conills o ocells. Agafaven els ous dels nius i les conxes dels rius. Pescaven en els rius amb arpons. La cuina dels Cro-Magnon. No tenien ganivets, tallaven la carn amb sílex afilats, no tenien cassoles, assaven la carn directament al foc. Tampoc tenien nevera, per poder conservar la carn més temps l'assecaven. Trencaven els ossos per xuclar el moll de l'os, que té moltes vitamines. També bullien els ossos per fer una sopa molt greixosa i nutritiva. Es coia en un odre de pell ple d'aigua, que es calentava posant pedres molt calentes. Les eines de pedra i os. No hi havia escoles. Els nens tenien que aprendre a caçar i a tallar el sílex per fabricar eines. Primer, havien de triar un bon tros de sílex. Les armes i les eines es feien en fragments de sílex. Les fulles de sílex noves tallaven més que una fulla d'afaitar. Els punxons punxeguts podien perforar un os. Amb el raspador es preparaven les pells per fer roba o tendes. El buril servia per esculpir ossos i marfil. Les agulles d'os es feien servir per cosir la roba i les sabates. Les llances, fetes amb banyes de ren o amb els ullals del mamut, servien per caçar animals grans. Els arpons fabricats amb ossos de rens es feien servir per pescar. Del ren s'aprofita tot. A l'estiu i a l'hivern, els rens es desplacen en grans manades en busca de nous pastos. El ren era la principal presa, ja que era fàcil de caçar i es podia aprofitar tot, de cap a peus. El ren proporcionava astes per fer armes i eines, un càlid pelatge per fer la roba i les tendes i un bon cuir per fer les sabates, els tendons per fer fil i intestins per fer cordes. La carn excel·lent i els ossos són molt nutritius. La roba i les joies. Es feien la roba amb pells dels animals. De vegades la tenyien amb ocre, una terra vermella amb la que feien una pols que s'estenia sobre les pells curtides. Els homes i les dones portaven collarets i braçalets fets amb conxes i dents de cavall, os o guineu. Els artistes esculpien figures en pedra o marfil. Eren representacions dels animals i de vegades de dones a les que anomenaven Venus. Cadascú a lo seu. A l'alba, un grup d'homes sortia a caçar. Alguns adolescents els acompanyaven i portaven orgullosos les armes dels seus pares.
Els grans es quedaven en el poblat per ocupar-se dels nens. Els ensenyava a tallar el sílex. Els Cro-Magnon recol·lectaven tot lo bo del bosc: setes, plantes, fruits silvestres, caracols, etc. Ens mudem. Amb els primers flocs de neu, les famílies es posaven en marxa. S'havia de guardar les reserves d'hivern perquè els animals no se les mengessin. La carn, el peix fumat i el sec s'emmagatzemava en llocs alts. Quan feia molt de fred i hi havia molta neu, el cap de la tribu decidia desmuntar el poblat. El clan atravessava els rius gelats i instal·lava el nou poblat en algun lloc ben protegit. Al fons de les cavernes. Els homes de la prehistòria no vivien a les cavernes, encara que de vegades s'adentraven a les fosques i fredes grutes per decorar-les. Les coves eren totalment fosques, s'il·luminaven amb torxes i llums d'oli. La metxa s'empapava amb greix d'animal. Triaven la paret que volien decorar i instal·laven un andami. Dibuixaven bisons, cavalls, mamuts, cabres salvatges i signes de vegades molt misteriosos. Les pintures de les coves. Els artistes de la prehistòria fabricaven les pintures amb pedres vermelles, grogues o negres, els pincells amb pèls d'animal i els llapisos amb trossos de fusta cremada. Feien sobretot dibuixos o gravats amb sílex. Pintaven amb les mans, amb pincells o bufant la pintura amb un os buit. Els especialistes deien en aquestes coves decorades santuaris, ja que creien que eren llocs de culte religiós. Practicarien en allà els bruixots cerimònies màgiques? El descobriment de les cavernes. Aquests són els nens que van descobrir la famosa gruta de Lascaux a França. Passejant pel bosc, el seu gos va caure per un forat. Van baixar per salvar-lo i es van quedar meravellats per unes pintures d'animals que no havien vist mai. Des de llavors, els espeòlegs han trobat desenes de cavernes. A Cantàbria destaquen les coves d'Altamira. Els arqueòlegs caven a les profunditats de la terra i desenterren ossos d'animals i d'homes prehistòrics. És un treball molt minuciós. Grans descobriments. Quan el clima de la Terra es va temperar, es van fondre els glaciars, els animals van partir cap al nord i la vida dels caçadors nòmades va canviar a poc a poc. El bosc va reemplaçar a la tundra i els rens van donar lloc als cérvols. Els homes eren cada cop més nombrosos. Per alimentar-se van inventar l'agricultura i la ramaderia. Van construir pobles i van fabricar atuells per coure i conservar els aliments. Aquest nou període es diu Neolític. Per saber una miqueta més. Tallant. És una única fulla de sílex petita que permet tallar per complet un gran ren. Clars o foscos? De quin color eren els homes de la prehistòria? No ho sabem. En quin idioma parlaven? Els homes de la prehistòria no sabien escriure, per tant, no coneixem llengües. Escola? No! No hi havia ni llibres ni escoles. Els pares ensenyaven als seus fills el que havien de saber. Caça d'ossos. S'han trobat a Ucraïna cases construïdes amb ullals de mamut. Passets. En una cova francesa s'ha descobert la impronta d'un nen de 4 anys, congelat. Hem trobat un mamut sencer congelat en el gel de Sibèria després de més de 10.000 anys. Bueno, nois, això ha estat tot. Espero que us hagi agradat saber una mica de on vam sortir. Que vagi bé. Fins la propera.